aquest model d'organització familiar a l'escola que està vehiculant la manera de participar de les famílies a l'escola, diríem que és un, és un model que que pot funcionar, i sobretot ara, en un context de crisi, on les escoles i el sistema educatiu s'ha donat compte que sols no poden, els mestres, l'administració, etc. les famílies hi posen molt més que un gra de sorra. Pràcticament no hi ha una escola a Catalunya que no tingui AMPA, o bé sí, n'hi ha un 3% que no en tenen, 3% d'escoles que són més aviat del sector privat, i aquestes AMPA agrupen el 81% de mitjana de les seves famílies, de les dels pares i mares d'alumnes d'aquestes escoles. Com a organització, una organització, recursos humans, etc., la primera idea que tenim és que és una organització de gent voluntària, de gent voluntària que mou molt volum d'activitat. El 75% de les AMPA s'organitza en comissions de treball i la gent que està en aquestes comissions de treball i que està a la Junta són entre uns nou a la Junta i a les comissions agrupen unes 15 persones, diríem que hi ha un nucli dur, uns 15 pares i mares motivats que mouen tot el que veurem a continuació. En primer lloc, eh, la seva capacitat de convocatòria. Les famílies, ells es queixen que la participació no és prou, però les dades ens parlen que a les escoles públiques de primària el 68% de les famílies sí que venen a les activitats de l'AMPA, estem parlant de dades de mitjana, eh? el paradigma d'AMPA activa, i això ho anirem veient a totes les diapositives que anem presentant, és l'escola pública de primària. Els instituts públics de secundària són el nostre gran repte, perquè doncs, ens trobem amb uns nivells molt més baixos, i com veieu, les AMPAs de l'escola concertada també té uns nivells molt alts de participació, de presència a les assemblees, etc. Tenim com a serveis bàsics d'aquests que n'hi hem dit de conciliació, 53% de centres públics estan oferint servei de menjador, 71% de, de centres públics gestionats per les AMPAs eh, estan oferint acollida matinal i activitats extraescolars, que seria l'activitat estrella, un 84% de les AMPAs estan fent aquest tipus d'activitats. Uh, si pensem en allò que és l'actiu, les AMPA també fan coses dins de l'horari lectiu o en el moll de l'os de l'escola. O sigui, no només estan en aquesta perifèria, no, no només estan de 8 a 9 i de 5 a 6, també entren en l'hora en lectiu. Com? A la vida acadèmica. Entren fent accessibles elements tan bàsics com els llibres de text. Fa uns anys cap aquí estan fent reutilització, socialització de llibres, etc doncs molts pares i mares poden comprar uns llibres que si no, no els hi serien molt cars. No? Les AMPA estan gastant molts diners també en millorar l'escola, la infraestructura de l'escola. També en aquests tres talls, les escoles de primària, els instituts de secundària i les escoles concertades, a què es dediquen majoritàriament i aquest, aquest potencial que tenen, això que comentàvem abans, de que lluny de sentir-se col·lapsades, les AMPA pensen que podrien encara fer més coses. Quan diem que les AMPA són eficients, eh, realment són eficients i mouen molts diners. De mitjana, les AMPAs de l'Escola Pública de Primària mouen 36.000 euros, els instituts públics de secundària 13.000 i les escoles concertades 24.000 euros. Hi ha una dada que sí que és important, és que les AMPA no estan, no estan fent fallida, les AMPA estan entra i tant surt. Eh? I segurament sí que a les de primària es troben amb una mitjana d'uns 300 euros de, de dèficit, que són diners, eh? 300 euros de dèficit, però no més, perquè no poden fer un, un forat molt gros, no, no tenen crèdit. Eh? Què fan llavors les AMPA? Deixen de fer coses. O sigui, el problema de la crisi econòmica és que les AMPA deixin de proveir aquells serveis, que abans hem vist que eren serveis bàsics per moltes coses, per l'equitat, per la conciliació, etc. Deixin de fer aquests serveis o bé els empobreixin, els deteriorin. Anem al segon gran capítol, que és què paguem les famílies, la corresponsabilitat educativa. Tenim 39% del pressupost de la primària se'n va a la contractació d'empreses, sigui les empreses de serveis que els hi fan els esports, el menjador, les activitats, etc. És la seva partida més gran. La partida més gran als instituts de secundària és aquest 35% del seu pressupost que se'n va al manteniment, als instituts de secundària, l'AMPA està dedicant gran part, més d'un terç no, del seu pressupost a pagar infraestructura de l'escola a la secundària pública i eh, en el cas de l'AMPA de la Concertada, que també és molt significatiu, l'AMPA és la gran aliada del centre per generar aquesta idea més de comunitat, les activitats, la festa de l'AMPA, en coherència amb aquesta corresponsabilitat, amb tota aquesta aportació que hi fan les famílies, les famílies es queixen de que no poden dir prou coses. La majoria d'AMPAs pensen que tenen un paper molt petit amb temes com la programació anual del centre, a l'elecció del director, el procés d'elecció dels professors o el procés d'admissió d'alumnes. El tercer capítol era aquest capítol més de la presència política de la ciutadania, d'aquests pares i mares de l'AMPA, que no només estan a l'ampa, doncs, millorant eh processos i qualitat pensant amb el seu fill, amb la classe del seu fill, etc, sinó que estan a l'ampa, eh, també formant xarxes, fent reivindicació, treballant pel barri, relacionant-se, creant coordinadores, debatent una mica sobre qüestions d'actualitat i de qualitat de de l'escola pública, no? Les AMPAs i sobretot les juntes de les AMPAs han de ser grans gestors de diàleg perquè eh, si vetllem moltíssim, si ens adonem que, que hi ha carences, que hi ha també fites que s'han aconseguit, però no, no gestionem un diàleg entre tots els agents educatius, entre pares amb pares, pares amb mestres, mestres amb mestres, mestres amb ajuntaments, ajuntaments amb administracions educatives. Si no gestionem tot aquest diàleg, la cosa no funciona. Perquè eh, com a AMPA sí que és cert que copsem les preocupacions dels pares, les ordenem, les canalitzem i si hi ha iniciatives, coses que creiem que s'han de fer, les portem a l'escola, les portem també al, al Consell Escolar i les portem també als polítics. I és aquí quan les AMPAs també fan una acció eh, que va molt més enllà de la qüestió econòmica i és eh, participar en moviments de reivindicació. Sí? Um, és a dir, uh, sabem que s'estan aprovant lleis, moltes vegades les AMPAs expliquen aquestes lleis als pares de l'escola i a partir d'aquí es decideix si es vol anar a una manifestació, si es vol anar a una recollida de signatures, si es volen emprendre accions que van molt més enllà no? De, del barri on actua l'escola o del municipi o de la comunitat on actua l'escola. No és veritat que el teixit participatiu estigui desapareixent. Ara bé, quan mires una mica dels els números en detalls, veus que en bona mesura aquesta participació es caracteritza per ser una participació molt més enfocada de cap allò lúdic, allò puntual, una participació de perfil d'usuari, és a dir, més com a usuari que no pas com a membre actiu de les AMPAs o, o de qualsevol entitat. No? I en aquest sentit jo crec que aquesta primera dimensió, la d'associacionisme cultural, encaixa de bé amb aquest perfil d'activisme més propi d'avui, que podríem definir com un activisme d'usuari doncs, o, o de baixa intensitat o de participació activa però més puntual. I en això respon bé i jo crec que és una de les coses en què les apps avui en dia encara són més actives i a més on l'impacte de la crisi és més baix. La segona dimensió seria aquesta dimensió de la gestió altruista dels serveis. Es dona una, una certa acomodació en aquest paper d'usuari que tenen la majoria dels pares, que evidentment són actius, però són actius molt clarament en aquesta dimensió, en aquest paper d'usuari d'uns serveis que et proveu, i que cada vegada més d'hores per descomptat que algú te'ls ha de proveure, proveir que ja està bé que ho facin les AMPAs, a vegades sense massa reconeixement. I a més aquí s'afegeix un element, que en la mesura que s'externalitzen aquests serveis o passen per les AMPAs, poden ser una font de, provei, de provisió de recursos precisament per millorar les infraestructures de l'escola, amb la qual cosa, Uh, no només és una certa responsabilització perquè els professors no ho han fet, sinó que a més té més una manera d'assumir recursos per part de les AMPAs, uns recursos que a més caldria veure fins a quin punt assumits d'aquesta manera són, diguem, és una assumció massa justa, aquesta gestió que acaba fent l'AMPA, perquè en bona mesura no venen de les quotes que són més universals per part de tots els pares sinó que venen de les quotes que provenen d'extraescolars, de menjador, per tant, és una dimensió a tenir en compte, i després hi ha una altra qüestió, que és que precisament aquesta gestió de serveis cada cop tendeix a ser més professionalitzada. Per tant, pot estructurar doncs, lògiques clientelars, en tant que tu un moment de crisi doncs, bellugues diners, pots distribuir diners i, per tant, bueno, sempre és un element que és una font potencial de conflictes en, en aquesta dimensió de la gestió altruista de serveis. Si els models d'AMPAS eh, uh, tenen futur ¿no? basant-se en un sistema basat en el voluntariat, Bueno, bajo mi punto de vista, Tienen un futuro, en fin, eh, prometedor, ¿no? Eh, entre otras cosas porque las familias cada vez demandan más cosas a la escuela que la escuela no está en condiciones eh, de ofrecer. Y por otro lado, yo cuestionaría el propio concepto de participación voluntaria, ¿no? De la voluntariedad de las familias en la participación. Lo que estamos viendo, y sobre todo a partir de estudios como los de Bufill, es que, bueno, una de las actividades principales de las AMPAS es gestionar servicios educativos que no está cubriendo el sistema de educación público. Y por tanto, los servicios básicamente que se están dando y que está asumiendo el AMPA y que no, es, y que no, y que no asume el sistema público son aquellos que tienen que ver con la conciliación, ¿sí? eh, sobre todo los horarios eh, en mitad de la hora de comer, ¿no? a mediodía, y todo lo que tiene que ver con extraescolar y por tanto curricular. Eh, mi pregunta es si bueno, las familias pueden eh, no hacer uso de estos servicios. Yo entiendo que el concepto de voluntariedad implica que hay posibilidad de elegir. Es decir, tengo la posibilidad de elegir de afiliarme o no a un AMPA. Pero la realidad es que las posibilidades de elegir son muy pequeñas. Y por tanto, aquí haciendo, pues como el compañero, un poquito de, de fin de aguafiestas, es verdad que los datos de afiliación son altísimos. Es que no nos queda otra.